Bon dia, som aquí davant de Foment de Treball perquè ja n'hi ha prou. Avui Comissions Obreres i UGT ens mobilitzem per reclamar convenis dignes i reducció de jornada ja. Tenim més de 60 convenis bloquejats, més d'1 milió de persones sense condicions laborals actualitzades. Les patronals juguen amb el nostre temps i el nostre sou. Volem treballar menys hores per viure millor i volem els increments salarials pactats. I a més, exigim que es compleixin els drets LGTBI+ als convenis, com marca la llei. Estem aquí per dir prou excuses, prou bloqueig. El temps de viure és ara. Si ets treballador o treballadora, aquesta lluita també és teva. Suma't. Convenis i reducció de jornada ja. Perquè els que estem aquí tots i totes sabem de la importància nuclear dels convenis col·lectius per millorar la vida de la gent i transformar la societat en els que vivim. Tenir un conveni col·lectiu digne és la diferència o no per arribar a final de mes. Tenir un conveni col·lectiu digne és tenir la possibilitat d'anar a buscar el meu fill o filla a l'escola. Tenir un conveni digne és la diferència entre emmalaltir a la feina o no emmalaltir. Tenir un conveni digne, companys i companyes, és la diferència entre viure per treballar o treballar per viure. I nosaltres tenim clar el que volem.